I hem arribat en aquesta santa casa. El periodista Pau Benavent s'asseu a una cadira i es posa els auriculars per escoltar música. Sabeu quina és la màgia d'això que sona? Explica moltes més coses del que sembla. És del segell discogràfic de la Fonoteca de Música Tradicional Catalana, una col·lecció de discos excepcional. Mare de Déu, quin sort! Inclou curiositats de tota mena. El bandoneó Agutzil de Tivissa, el cant dels pastors per fer abeurar les ovelles i centenars de cançons i música instrumental. Un tocadiscos gira i en Pau revisa el llibret del disc on hi ha una partitura. Hi han participat formacions musicals, investigadors, informadors i músics d'arreu del país des de l'any 1987. Apareix el text sobre imprès, música instrumental, balls populars, tonades, cançons, etc. Els discos estan a la pàgina web Calaix. Es poden adquirir per internet o consultar a la Fonoteca de Música Tradicional Catalana. Deixeu-vos seduir pels sons de la tradició. Apareix sobre impresa la web calaix.gencat.cat, l'adreça fonotecamptra.cultura@gencat.cat i el telèfon de cita prèvia 93 567 1032.